tu vés fent i em deixes aquí. I et deixo aquí. Ara ja pots tancar el d'això. Bé, hem parlat amb el Màrius Serra, després en parlarem una estona. Deixeu-me també que us presenti, com us deia, el Jordi Magomero. Jordi. És mut. Hem portat un mag... Ah, no? Ah, molt bé, clar. Ara, ara sí, perdona, eh? Clar, és que clar, és de formació professional. Home, aplaudiu-lo una mica. Aquí al programa, avui al Vist i no Vist, anirem de reptes. Si hi ha algú també que se sàpiga fotre una baralla de cartes a la boca i treure-la, vosaltres mateixos. Ara, si després us ofegueu el que sigui, no som responsables de res. Escolta, el Màrius Serra, màgia amb les paraules. Sí. Tu fas màgia d'una altra manera, fas màgia amb les mans. Amb les mans. Quin tipus de màgia fas? La meva especialització és la màgia de prop, la màgia de proximitat. La meva màgia es pot arribar a tocar. La gràcia de la meva màgia és que passa a escassos centímetres de l'espectador i això és el que realment em motiva. Veureu que tot això que us hem presentat avui és una cosa de tocar, és una cosa de jugar-hi, participar-hi, etc. Per aquí tenim el Jordi Magomero. Jordi, a veure, on ets? Vital, aquí el tenim. No, suposo que els mags sou torracollons tots que no expliqueu mai els trucs, no? No. Tenim un codi ètic entre nosaltres i el que passa és que sí que... És un codi ètic, això? És un codi ètic entre nosaltres. Sí que és cert... Sí que és cert que, evidentment, algú t'ha d'ensenyar a fer aquestes coses. Clar, és que si un no aprèn sol, no? I aleshores els mags publiquen llibres i editen DVDs i ho expliquen, però sempre dintre d'una comunitat i sempre agafant el valor ètic de no difondre-ho a la gent, a los profanos, que diem nosaltres. Sou com els controladors aèris, sou un gueto, eh? Més o menys. I cadascun, ara jo et rasco l'esquena a tu i tu me la rasques. La diferència entre els mags i els controladors és que nosaltres sí que deixem i convidem a tothom que vulgui aprendre-ho a que ho faci. Ah, molt bé. Però sempre amb el compromís de no voler-ho aprendre per quedar bé davant de l'amiguita i de la xavalita, sinó realment perquè realment ho vols fer i t'hi vols dedicar. Molt bé, ja tenim el primer fet, va. No, la meva especialitat és la cartomàgia, la màgia amb cartes. I jo, bueno, no sé com anem de temps... Bé, encara en podem fer un de cartes i tant. Un de cartes, sí? Home, si no m'hi estàs mitja hora... No, no, un joc, però ja que serà l'últim, un joc que sigui a lo grande i que participi gent del públic, vinga, no? Vinga, sí, perfecte. Sí? Sí. Perfecte. Doncs va bé si ens movem una miqueta, si ens desplacem una miqueta per la gent, o jo, quedarà jo molt fos. Jo vaig veient i us puc certificar que de moment veig que les cartes són diferents, eh? Sí, bueno, que vegi... I que hi ha un bitllet de 100 amagat a dintre. Que vegi tothom, l'audiència, no sé si ho veu, les cartes són totalment diferents. És la baralla francesa, piques, diamants, trèvols i cors. Molt bé. Sí, i per evitar temes o suspicàcies, evidentment... Es barreja... Les barrejarem bé. Es fa aquesta cosa que us agrada tant. Sí. Mira, bueno, de la baralla... Mira, m'agradaria que em diguessis un número, no sé, entre 1 i 5. Entre 1 i 5. El 3. El 3, mira. Tallarem 1, 2 i 3. Sí? Ens quedarem amb aquestes cartes. Bueno, ja que esteu vosaltres aquí, si em vols ajudar... Mira, voldria que agafessis la carta que ha quedat a sobre. No li ensenyis a ningú, vull que la miris, la recordis. Tu mateix, també... La següent i tu mateix la següent. Sí? Les mireu vosaltres mateixos, les recordeu i jo intentaré fer la típica adivinació de carta. Sí? Però l'important és que us concentreu en la vostra carta. Sí? És concentració. Sí? Veig per aquí una figura, veig per aquí un número baixet i veig per aquí un número alt. Aviam. És que estic en això del mentalisme, Anthony Blake és bastant millor que jo. Sí. Un segon. Si t'equivoques... Hem de fingir o com ho fem això? No. Jo crec que bé. No, dic, ara aviam. És un... No, espera, porto un ajudant amb mi, que és un paper de diari, sí? Sí. Mira el Zapatero, que és guapo ell. Sí? Bueno. És la Vanguardia d'ahir, no? Divendres 17? Sí. Sí? Correcte. Perfecte. Veig algú. Veig com una espècie de figura aquí, ja veuràs. Mira. Farem així... Aviam si surt bé això. Aquí ho tinc. Té, aguanta'm això, si us plau. Veig, la teva carta és... Veig, no sé pas com ho fotrà això, eh? Veig que, aviam, el diari no s'equivoca mai, no? No. El 8 de cors. La teva carta és el 8 de cors? El 8 de cors. Oh! Bravo! Bravo! Espera perquè em ve una revelació, Tens una figura, però no, la tens tu la figura. Jo tinc bona figura, ja ho sé, ja. No, espera, ara ja ho tinc. Mira, bueno, tens les mans ocupades, ho deixo aquí. Jo crec que la teva carta, el diari no s'equivoca mai, no? No. El diari no s'equivoca mai. A veure, algun sí, eh? Jo veig aquí
El vuit de piques? Alerta, que aquí hi ha el vuit de piques. Bravo! Ah! Vale, ja ho sé, ja ho sé. De moment, 2-2, eh? Home, mira, ja ho sé. El company, sisplau, ho heu fet fàcil perquè s'ha agafat, has mastit just en el moment de parar on hi havia els vuits. Pots ensenyar el vuit de diamants a tothom, si us plau? Ah, és el 4. Ah, però el diari no s'equivoca mai. Si el diari no s'equivoca mai, ha de quedar el 4 de diamants. És bo aquest tio, eh? És bo aquest tio. Què t'ha semblat? Oh, acollonant, tu, però escolta, la gent que et vulgui veure, espectacles, saber què fas, on ets, etc., com ho pot fer això? Pues ho pot fer, bàsicament, Twitter és twitter.com/JordiMagomero tot seguit. Molt sense bé. Punts, sense comes, etc. Doncs... No, t'ha de dir que estic treballant en diversos restaurants per Barcelona, sí? Perquè mentre la gent sopi pugui veure màgia molt a prop. Una mica aquí com el Vistinovis, eh? Exacte. Aquí no fotem pizzas. I de tant en tant doncs, vaig a algun local com el Colmado, etc., que donen espai a nous talents. Molt bé. Doncs fora aplaudiment per Jordi Magomero. Moltes gràcies. Que a més em tornarà el micròfon, sí, ara. Perquè clar, amb la cosa aquesta de la màgia, ja veig jo que el micròfon aquest ja no el veuré. Espera.